juliol seré clar, un vaixell del port sol pa sopar. Dormir una mica i ara ballar. Plantes maques al jardí, un arbret que sembla un pi aquí, i a tot una illa que hem de descobrir. Platges i cales d'un blau transparent, prendre el solet i nedar de valent. Paisatges i aigües amb sol de ponent, compartint-ho amb la gent. Per gaudir del fons marí cal fer abans un bon camí al món. Sota l'aigua et pot fer embogir. Amb un aire prou discret anem a l'aigua tota llet al fons. Pots trobar-hi un tresor secret. Sípies orades i estrelles de mar, fem un gran salt i arribarem al far. Aquest viatge ja serà